El antiguo bar-restaurante Guaita se transforma. Ahora somos bar-restaurante Vela, totalmente reformado. En él podremos disfrutar en un ambiente cálido y familiar de la especialidad de la casa en comida china y japonesa, a precios económicos. Un amplio surtido de bocadillos, menús y servicio a domicilio. También podrás disfrutar en tranquilidad de una copa con amigos y familia en nuestra terraza. Te esperamos en la carretera de Martorell número 7, justo al lado del ayuntamiento. La Direcció General de Protecció Civil, amb la col·laboració de l'Ajuntament de Cardona i l'Associació de Voluntaris de Protecció Civil, també de la mateixa ciutat, han organitzat la 7a edició del Dia del Voluntariat de Protecció Civil, que enguany ha tingut lloc a l'Auditori Valentí Ferrer de Cardona. Protecció Civil és el cos de tu a tu amb la població que fa la primera intervenció fins que arriben els professionals i després ja es dediquem a col·laborar amb els professionals. Aquesta jornada s'ha adreçat a les associacions de voluntaris de protecció civil que estan inscrites al registre especial de la Direcció General de Protecció Civil de Catalunya i als representants dels seus municipis. L'objectiu d'aquesta trobada és fomentar la relació entre les associacions i també entre aquestes associacions i la Direcció General de Protecció Civil, creant un espai per compartir experiències i coneixements. En l'apartat de reconeixements i mencions s'ha lliurat una menció a l'Associació de Protecció Civil de Sant Andreu de la Barca pels seus 10 anys inscrita al Registre de Proteccions Civils, encara que la nostra porta algun any més en funcionament. El reconeixement l'ha recollit la voluntària Encarna González. Un acte en el que han estat presents diversos membres de l'Associació de Sant Andreu, així com el seu president, Albert Santos. Molta satisfacció, perquè portem molts anys col·laborant amb les emergències i amb la nostra població, i que la Generalitat et tingui aquest reconeixement, doncs, compensa molt. També no ha volgut perdre's l'ocasió d'acompanyar els membres de Protecció Civil al regidor, Xavi Pla. És un honor que des de la Generalitat se'ns reconegui la feina feta durant tota la tasca, durant tots els anys que porten, sobretot l'associació que rep el premi. I agraïm també al Departament d'Interior que reconegui la feina feta, l'altruisme, el voluntariat, d'una manera eficaç, perquè són gent que està allà sempre davant les emergències, les festes que necessita l'acció de protecció civil, i sempre estem al peu del canó, al costat de la ciutadania, per ajudar la gent en tot el que necessitin. L'acte també ha comptat amb la presència del conseller d'Interior, Miquel Buch.